Un xanquer enmig del passeig de Sant Joan feia visible aquest matí la muntanya de dificultats amb què es topen els qui no tenen sostre, traves econòmiques, legals, laborals i d'accés a un habitatge. Avui és el Dia Mundial de les Persones Sense Llar i les entitats que hi treballen s'han unit per denunciar la problemàtica, enguany centrada en les dones sense sostre. En una jornada organitzada pel Centre d'Acollida 6 han insistit que el cas d'elles és complex. Acaben en llocs precaris abans de caure al carrer i si hi arriben queden exposades a tot tipus de violència. Quan una dona arriba al carrer, arriba en molt pitjors condicions que un home en tots els sentits, a nivell de salut física, a nivell de salut mental, a nivell relacional, a nivell econòmic. Estem disposades a aguantar situacions que poden arribar a ser molt límits per evitar el carrer o per sortir-ne ràpidament d'ell. La Joana hi ha sobreviscut. Després d'embolics familiars va perdre el pis i amb els pocs ingressos que tenia podia pagar tan sols una habitació de relloguer o un hostal. Gairebé es va veure al ras. Vaig començar a recollir, vaig posar la maleta, tal i qual, i em vaig seure al carrer. Finalment va dormir en un alberg i poc temps després va trobar 6. Ara fa 2 anys que s'està en un pis de l'entitat mentre es va refent del que ha viscut. Justament més recursos i habitatge per a dones sense llar és el clam que fa el sector social avui i cada dia.